el primer aplec de contrapassos que es fa a Ripoll amb motiu de la reestrena del contrapàs llarg de Ripoll, que fa 150 anys que no es balla en aquesta vila. Per tal de fer-ho, ens acompanyen els companys també del contrapàs de Sant Genís de Palafolls, un contrapàs que és viu, que s'ha seguit ballant. I també els companys de Prats de Lluçanès, que també tenen el seu contrapàs, que també el tenen viu i ben viu, perquè hauríeu de veure aquella plaça com rebota tota, que també ens venen d'alguna forma tots dos a apadrinar. També un aplaudiment dels de Prats de Lluçanès. Pretenem que aquesta sigui la primera contrapassada de Ripoll i poder anar aplegant any rere any diferents contrapassos. Hi ha molt poques viles i pobles de Catalunya que encara mantinguin viu el contrapàs. És l'expressió més antiga de ball que tenim documentada i, clar, s'ha anat perdent com totes les tradicions populars catalanes, això que passa, no? La nostra feina, des de ja fa 13 anys que la voltem. Randallaires! Randallaires! Fa 13 anys em sembla que la voltem. I quan vam començar, recordo que sempre dèiem que la nostra feina era retornar al poble allò que és del poble, que és la seva cultura popular. Vivim temps en què es confon sovint país amb oligarquies, nació amb governs, però nosaltres no ens equivoquem. Sabem que un país, sabem que una nació és el seu poble. I tenim una fita, estem entamarrats en aquesta fita. I és mantenir-nos fidels per sempre més al servei d'aquest poble. A veure, Santi, és que ell és el més entamarrat amb el contrapàs, és el que el coneix més bé de tots els randallaires. Els altres tirem una mica a pòtol, ja ho sabeu. Santi. No, bé, això del contrapàs, això, del segle XV, primer document 1482, del contrapàs, després va venir la sardana curta i va venir la sardana llarga, que és la sardana que veiem ara, i és molt important doncs, tot això que diu el César, que recuperem i tirem endavant i deixem les coses a la plaça i no pas encarcarades allà en un esbart o en un teatre, sinó que tot això torni a ser una cosa viva. Bàsicament és això, el contrapàs és probablement una de les maneres de ballar catalanes més antigues que tenim. També tenim els goits, però el contrapàs és el que ens toca avui. Però a veure, Santi, si fa tants anys que no es balla, on es ballava el contrapàs abans? Bé, el contrapàs primer era una dansa religiosa que era dins les esglésies, que la que van posar abans va sortir a la plaça i només la ballaven homes. Encara si aneu a Prats de Molló veureu el contrapàs de Prats de Molló aquí a la Catalunya Nord, que el ballen homes, només el ballen homes. I bé, aquest va ser el salt que va fer la plaça i el que diu el César, fa 150 anys això va agafar un tros de sardana curta i la sardana curta va començar a manar i aquesta sardana curta va anar recorrent el contrapàs i després es va tornar a sardana llarga. És això. Ha quedat clar? Ha quedat clar? Ha quedat clar. Ens va Santi a ballar. Ja està.
Mireu que aquesta fotografia és història viva, que és el més important. És més important la part viva que la història. Bueno, jo amb aquest sol estic més mort que viu.